Vídeo número 4. Canvi de configuració dels punts. Anem a representar amb l'eina punt un punt qualsevol. Serà el nostre punt A. Si el selecciono, al botó dret se m'obre una sèrie de possibilitats. Per exemple, ensenyar l'objecte, que aparegui a la vista gràfica, la seva etiqueta, en aquest cas és el punt A, canviar el nom, esborrar-lo definitivament de la vista algebraica i també de la vista gràfica, o canviar les seves propietats, com pot ser, per exemple, el seu color, el seu gruix, la seva forma. Anem a començar canviant el nom d'aquest punt. El selecciono, aquí em pregunta el programa quin nom o quina lletra li vull assignar al punt. Per exemple, li vaig assignar la lletra Q. Accepto, ja tinc el punt amb l'etiqueta canviada. Ara, a continuació, el que farem serà canviar-li el color. Anem a propietats, pestanya color, li assigno un color, per exemple, vermell. Vaig a canviar-li també el seu gruix, la seva mida, activo el menú estil, aquesta pestanya estil, l'activo. Aquí tinc l'opció de variar el gruix del punt, la seva mida. Vaig augmentar-li a mida 7, per exemple. I també puc canviar el seu aspecte. Aquí, a l'opció estil de punt. Vaig a canviar, per exemple, que tingui aquesta aparença, l'aparença d'un triangle. He canviat, per tant, primer la seva etiqueta, el seu color, el seu gruix i el seu estil. Si m'interessa que aparegui a la vista gràfica les seves coordenades, ho tindré molt fàcil. Selecciono el punt, que el tinc aquí seleccionat, aquí ressaltat, com podem comprovar, botó dret, propietats, pestanya bàsic, i aquí a l'opció de les etiquetes selecciono l'opció nom i valor, és a dir, m'apareixerà la lletra del punt i també les seves coordenades. Aquí les tinc. Apareixen a la vista algebraica com sempre, però també apareixen a la vista gràfica. Si m'interessa fer desaparèixer aquest punt, el torno a seleccionar, botó dret, opció, esborrar. Desapareix de la vista gràfica, però també de l'algebraica.